En els últims dies de la meva mare, doncs, per part de tot el personal de la casa i de les persones que se n'encarregaven d'ella, va ser una atenció, jo crec que extraordinària. La meva mare penso que no va patir en cap moment, més enllà del que és un procés final, però va estar assistida completament i no ens van deixar, vull dir, dic que no ens van deixar perquè jo vaig estar amb ella tot el temps. El cas de la Montserrat és molt representatiu del compromís de la Fundació Aimar i Puig, que ha creat una unitat de cures pal·liatives al centre residencial per atendre millor el procés de final de vida. Els eixos que fan realitat aquest projecte són un nou espai independent amb 5 habitacions individuals i una sala de cromoteràpia, així com una especialització dels professionals. El personal, l'equip que finalment vam decidir que treballaria en aquesta unitat també van ser formats específicament en cures pal·liatives i en processos de bon morir. A banda d'aquesta formació es va fer un treball d'adequació de l'entorn i dels ambients i es van preparar uns programes terapèutics per aportar la major qualitat en els moments previs al desenllaç de la persona. Aquest projecte, que ha rebut el Premi Acra a la Innovació, té el seu origen en el model d'atenció centrada en la persona i en les unitats de convivència que apliquen al centre i que també han volgut replicar, en aquest cas, en els finals de vida. No sempre ha estat fàcil, sobretot durant l'etapa més fosca de la Covid-19, quan la presència de les famílies en el centre era difícil, però se'n van sortir. Jo personalment em vaig sentir molt acompanyada perquè nosaltres vam proposar que volíem entrar i estar amb ella i era algo totalment... Crec que va ser una de les primeres famílies que vam entrar aquí vestits d'EPI, acompanyant-la, assumint riscos, però si sabien que anàvem ben vestits, protegits, amb doble mascareta, amb ulleres, amb doble bata, doncs així havia de ser i amb el temps, després d'aquests 2 anys, es continua fent així, perquè s'ha de fer, perquè és final de vida i volíem estar amb ella, no? El procés de final de vida, per tant, comporta una coordinació entre diferents àrees i s'implica tant a la família com a la persona usuària. Des de la signatura inicial del document de voluntats anticipades fins als moments finals, es busca una mort digna i en pau. Perquè el mateix que diem que important és aprendre a viure i com vius i el néixer, que és tot un sistema que està molt desenvolupat al nostre país, doncs ara tenim que desenvolupar també com ajudar a morir bé. I morir bé significa que necessitem fer una assistència molt clínica, especialitzada, molt mèdica clínica, però també molt psicològica, molt també social, perquè aquí entraran la família, entraran també a l'entorn i després també molt espiritual, que és una tasca també importantíssima. No és el primer projecte de final de vida en una residència ni serà l'últim. El sector que cuida de la gent gran va fent passes per seguir millorant una atenció que té la persona en el centre i que està feta per professionals que cuiden fins l'últim detall en els moments més difícils. Si tú lo sientes y le coges una mano con cariño, tú se lo vas a percibir. Ellos lo perciben y están tranquilos, muy tranquilos. Le acaricias la cara, le lavas las manos cuando le sudan, le lavas la cara, les mojas los labios y eso les da mucha paz y mueren tranquilos. Sí.